El antiguo bar-restaurante Guaita se transforma, ahora somos bar-restaurante Vela, totalmente reformado. En él podremos disfrutar en un ambiente cálido y familiar de la especialidad de la casa en comida china y japonesa, a precios económicos. Un amplio surtido de bocadillos, menús y servicio a domicilio. También podrás disfrutar en tranquilidad de una copa con amigos y familia en nuestra terraza. Te esperamos en la carretera de Martorell número 7, justo al lado del ayuntamiento. Enric York, alcalde de Sant Andreu de la Barca, ha rebut els 5 policies locals que s'han incorporat a la dotació del cos de la ciutat després de superar el curs corresponent. Doncs venen a substituir els que s'han jubilat i per tant han deixat vacant el seu lloc. En aquest marc, York ha volgut felicitar l'agent 1059 per l'actuació que va dur a terme a l'escola de policia, salvant la vida a un company durant el curs de formació el passat novembre. Li va salvar la vida, per tant, jo la felicito, és una magnífica policia, amb molta empenta, amb molta il·lusió i que espero, i jo estic segur, que farà carrera a la nostra policia. Un reconeixement que la mateixa protagonista agraeix, però explica el perquè de la seva feina. O sigui, aquest reconeixement dona nom a tot el que fem nosaltres, tots els dies al carrer, arreu d'Espanya, del món, això és el que fem. O sigui que és un reconeixement al que fem nosaltres, a la professió, al que ens dediquem nosaltres. No som els dolents i estem al carrer pel que se'ns necessiti, per salvar vides, per ajudar amb el que puguem i és això el que significa, és més cap a la dedicació que tenim nosaltres. Fins a final d'any, Policia Local obrirà una oposició per la incorporació de 3 nous agents.